pont de la Mar Blava. Som a la muntanya de Montjuïc, d'on es treu pedra per dur-la a Barcelona, que durant aquest segle XIV està creixent molt a causa d'un gran intercanvi comercial. Des de la Unió de Catalunya i Aragó, la ciutat ha agafat una gran volada. Mireu el Draghi, ell tan pinxo damunt del carro i apa, que sigui un altre. Potser la seva consciència qui expliqui què passa. Bé, la pedra de Montjuïc servirà per construir la nova muralla, la de la Rambla. Caram, quins capells tan elegants. Aquí s'hi pot trobar de tot. Draghi, sisplau, tens una barra? Una altra vegada em fas parlar a mi. Sí, aquest és el carrer de Montcada, on s'hi construeixen cases tan senyorials com aquesta. La Casa Aguilar, on avui dia hi ha el Museu Picasso. T'agrada, Però segur que encara quedaràs més admirat amb les obres de l'església de Santa Maria del Mar. Jo faig el mateix. I es veu que soy de l'església. Moltes gràcies, maco. L'església de Santa Maria del Mar, d'estil arquitectònic gòtic, es va començar a construir l'any 1329. Avui posen la clau de volta del presbiteri de l'església de Santa Maria del Mar. Esclar, això no ens ho podem perdre. 50 anys després, amb moltes dificultats i fins i tot d'incendis a última hora, ja s'havien acabat les 3 voltes de la nau major. Els plànols van ser fets per 3 arquitectes. L'últim, Guillem Metge, va morir abans de culminar l'obra. Però, de fet, Santa Maria del Mar va ser una obra de mercaders, gremis i gent de mar. Per això se'n deia la Catedral dels Mariners. Aquesta gran pedra es diu la clau de volta. Té 2 metres de diàmetre i pesa 6 tones. Una representa l'Anunciació, una altra el naixement. La tercera el rei Alfons IV el Benigne a cavall i la darrera l'escut de Barcelona amb les ensenyes de la Junta d'Obres del Temple i els seus gremis. L'arquitectura romànica necessitava unes parets molt gruixudes per aguantar les voltes. Ara, en el gòtic, el pes és sostingut pels nervis que descansen sobre els murs, reforçats amb contraforts. Les parets poden ser molt més primes i tenir grans finestrals. Es van construir catedrals i col·legiates d'estil gòtic a les principals ciutats catalanes: Barcelona, Tortosa, Lleida, Tarragona, Girona. La catedral de Girona és d'una sola nau. Va ser la més ampla d'Europa fins que es va construir la de Sant Pere del Vaticà. Les noves drassanes les va començar a construir Pere el Gran, però de fet es van iniciar el 1378, pagades per Pere III, la ciutat i el Parlament, sota la direcció del mestre Arnau Ferrer. Les drassanes barcelonines d'estil medieval són les més grans, les més completes i les més ben conservades d'arreu del món. Bona prova de la importància del comerç marítim de Barcelona és que sota aquestes voltes de 8 naus paral·leles es podien construir còmodament 30 galeres al mateix temps. Era una cosa semblant a les actuals cadenes de muntatge. El mar arribava fins a les mateixes drassanes, la qual cosa facilitava les avarades. En una època en què Catalunya necessitava tants vaixells, calia molta fusta de roure per fer el buc i de pi o d'avet per l'arboradura. El roure venia des de les rouredes de l'interior de Catalunya, els pins des de les serralades costaneres i l'avet del Montseny. Estic tan content de ser el padrí d'aquesta galera. Apareixen els mapes portolans fets per cartògrafs. Tenien l'ajuda del compàs i la brúixola, introduïts pels àrabs des de la Xina. Marcaven els ports, les costes i la direcció dels vents. Els mapes portolans són una de les contribucions més importants que hem fet a la història. És remarcable aquest atles català fet per Abraham Cresques. Aquí s'hi troba marcada l'extraordinària ruta que va fer Jaume Ferrer l'any 1396
fins al riu Níger, a l'Àfrica, quan se'n va anar a la recerca d'or. Les nombroses vendes, compres i intercanvis es feien a les llotges. Aquests edificis eren anomenats també les catedrals del comerç. La llotja de Barcelona és d'estil gòtic, una obra sumptuosa que ens demostra la importància social dels negociants. Al voltant d'aquestes arcades es compra i es ven de tot, és el centre comercial de la ciutat. Us interessa blat de Sicília? Jo venc gingebre i pebre d'Alexandria. Aquest sí que ho té a bon preu. Li hem de comprar el pebre i portar-lo a Flandes, que ens el pagaran molt bé. En podríem comprar unes 15 arrobes. Aquest és en Mustassaf, és l'encarregat municipal barceloní que controla els pesos i mesures. Encara són diferents en cada població, tot i que les grans capitals mercantils van imposant les pròpies. Estem en ple desenvolupament del capitalisme mercantil. Que són 10 arrobes de Barcelona i una lliura i 6 unces. Heu de carregar eines de forja al port de Barcelona i portar-les per la ruta coneguda a Constantinoble. Després carregareu seda d'Àsia i tot seguit cap a casa. Feu una via. Les principals rutes des de Barcelona eren l'eix diagonal Sardenya i Sicília, la ruta d'ultramar fins a Alexandria, Xipre, Beirut, Damasc i Tir, i la ruta de Romania que arribava fins a Constantinoble. Evidentment, sorgien conflictes a l'hora de distribuir els queviures dins dels vaixells, sobretot la carn, també amb els sous dels mariners, amb la seguretat durant els viatges o per culpa de l'arbitrarietat dels capitans. Era necessària una llei que ho regulés. Cada vegada hi ha més conflictes. Forn! Volem forn! Aquests conflictes es resolien d'acord amb les lleis del Consolat de Mar, aplicades per cònsols catalans arreu de la Mediterrània. Era un llibre que recollia les lleis i sentències que regien el comerç marítim. Era també una institució per a la defensa dels interessos dels mercaders marítims, de la vida i de les responsabilitats als vaixells, els sous dels mariners i les assegurances. Ah! Ha quedat perfectament demostrat que no s'ha donat carn als mariners 3 dies a la setmana com ordena el Consolat de Mar. Com està establert en les lleis vigents, dicto sentència. Les lleis del Consolat de Mar van ser la base del dret marítim europeu i va estar en vigor fins al segle XIX. I haig de continuar perquè no puc fer una altra cosa, però si sabéssiu el mal que em fa la cua... És el primer codi escrit complet dels costums marítims, que eren observats internacionalment a tota la Mediterrània. Redactat a Barcelona en català, va ser traduït a diversos idiomes. S'ha acabat la construcció de l'església de Santa Maria del Mar. I avui, dia 3 de novembre de 1393, es fa la seva consagració amb l'assistència dels reis. Vostra vida acabada, l'un major dels bons sentits, com la Déu fos presentada, triomfant en paradís, com la Déu fos presentada... Molt bé, bravo, bravo! En dies importants com avui, aquí, al Born, s'hi feien justes i torneigs davant dels reis i dels seus acompanyants. Eren dies de gran joia per a tothom. Que comenci! El torneig! Ja! Masloprim d'art d'amor qui fer-hi salta. És l'any 1393. Se celebren per primera vegada els Jocs Florals, que va introduir el rei Joan I per premiar els millors poetes. En aquell temps també hi havia universitats com l'Estudi General de Lleida, fundat per Jaume II l'any 1300, i les universitats de Perpinyà, Montpeller i Girona. A Montpeller hi havia una facultat de medicina que va arribar a ser una de les més importants d'Europa. Hi ensenyava el famós Arnau de Vilanova, científic, reformador espiritual i amb fama d'alquimista.
Ara, per exemple, veiem Arnau de Vilanova amb dos dels seus ajudants que des de fa dies estan experimentant amb el que ells creuen que pot ser el descobriment del segle. Tot és a punt. Els avis també s'equivoquen de vegades. Arnau de Vilanova és metge de reis i papes. És un científic estimat per tothom. Aquí el tenim assistint al papa Bonifaci VII. Tenim. Feia temps que Ramon Llull, nascut a Mallorca, havia iniciat un important moviment intel·lectual. Home d'una gran curiositat i activitat, va escriure més de 250 llibres en llatí, català i àrab. També va escriure sobre teologia, física, medicina, astronomia i retòrica, i va ser també un autèntic místic i poeta trobador. Més endavant trobem Francesc Eiximenis, burgès gironí, educat a Colònia, París, Oxford, Roma i Tolosa, sota el patrocini de reis. Va ser l'autor de Lucrestià, enciclopèdia de saviesa medieval. I del Llibre de les dones, traduït en el seu temps a 3 idiomes. Bernat Metge, gran humanista i en el primer renaixement italià, és important per l'obra Lo somni. I el gran Ausiàs Marc, una de les grans figures líriques d'Europa, nascut a Gandia, va ser l'home que va dominar millor la llengua catalana. Entre d'altres poemes va escriure... Veles e vents, han mon desig complir, faent camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent, contra d'ells veig germà, Xaloc, Llevant, los deuen subvenir, amb llurs amics lo grec i lo mitjorn, fent humils precs al vent tramuntanal, que en son bufar l'ocia parcial, i que tots cinc complesquen mon retorn. Una llarga maltemsada. Som al segle XIV i a partir de l'any 1333 comencen una sèrie de desgràcies per a Catalunya. Els camps de blat mig esmorteïts, les espigues vinclades, males collites i, sobretot, fam. Ja hi és tot. Arri! I pestes, que també feien estralls per tota Europa. Era la famosa pesta negra. Fins i tot terratrèmols. En un segle, pràcticament, la població de Catalunya va quedar reduïda a la meitat. D'altra banda, gairebé tota Europa estava en guerra. Era la guerra dels 100 anys. A més, l'Església Catòlica estava dividida en dos, ja que hi havia dos papes enfrontats. L'un a Roma i l'altre a la ciutat francesa d'Avinyó. Enmig de tot això, l'any 1410, mor a Barcelona el rei Martí l'Humà, sense deixar descendència legítima ni haver designat successor. Quin desastre, Déu meu. Mort el rei Martí l'Humà, s'acaben els reis del casal de Barcelona. Tens raó, conseller Fiveller. És una situació absolutament nova des del temps de Guifré el Pilós. Ara el tron reial ha quedat buit. Qui l'ocuparà? Aquests són els dos candidats al tron. Ells mateixos ens faran la seva presentació. Soc Jaume d'Urgell, soc català i em corresponen els drets al tron perquè soc fill de Pere d'Aragó, comte d'Urgell i besnet del rei Alfons el Benigne. Yo soy Fernando Trastámara, también llamado de Antequera, hermano menor del rey de Castilla, Enrique III, por lo que tengo más derecho al trono que vos. I aquests són els teus drets per voler ser rei? También soy nieto del gran rey catalán Pere el Cerimoniós. Además, mi poder reside en los muchos partidarios que me siguen en Aragón y Valencia. Em sembla que el millor que poden fer els dos pretendents és jugar-se el tron a cara o creu. Com que no hi havia acord per elegir nou rei, es van reunir a la vila de Casp l'any 1412 3 representants de cada regne de la corona, 3 per Catalunya i Mallorca, 3 per Aragó i 3 per València, un dels quals era Sant Vicent Ferrer. Fernando de Trastámara és molt ric i un gran guerrer. Ho va demostrar quan va enfonsar l'esquadra dels sultans aliats a l'estret i no fa pas massa temps quan va conquerir Antequera als moros.
Però és castellà i no en sap res de nosaltres. No coneix la nostra llengua ni els nostres costums. Però ell és l'únic que podrà deturar el cisma que fa que hi hagi dos papes, i heu de pensar que sense cisma hi haurà pau i s'acabaran les guerres. Jo, fra Vicent Ferrer, voto a favor de Fernando de Trastámara, o dit també d'Antequera. Jo també el voto. Nosaltres tres, els d'Aragó, també votem Fernando. Després de pensar-m'ho bé, jo també voto Fernando. 2 vots de València, 3 dels aragonesos i un del català. Ha guanyat Fernando de Antequera. Ferran d'Antequera és coronat rei, però no en sabia res de les lleis i tradicions del país. Alto! Heu de pagar 10 sous d'impost sobre aquesta carn. 10 sous d'impost per aquesta carn que és per al rei. Si el rei no paga. Tenéis que saber que el rey jamás pagará impuestos, ni por la carne ni por ningún alimento. Debo decirte, conseller Fivallé, que en Castilla el rey no ha pagado nunca. Su poder está por encima de las instituciones. Amb tot el respecte, senyor, us haig de dir que aquí tothom s'ha de sotmetre a les institucions del país, començant pel rei, que és qui ha de donar exemple als súbdits. Bueno, conseller Fivallé, no me gusta nada esta costumbre, pero si es así, pagaré. Molt bé, Fivallé, molt bé, així es parla. L'any 1442, Alfons el Magnànim, que havia succeït al seu pare Ferran d'Antequera, va conquerir el regne de Nàpols. La corona va arribar al punt de màxima expansió territorial. Alfons el Magnànim havia rebut de la reina Joana II de Nàpols la promesa d'adoptar-lo com a fill i hereu. Després, la reina se'n va penedir i no va complir la paraula donada. Però Alfons ja s'havia fet a la idea de ser rei de Nàpols i no va parar fins que va entrar triomfal a la ciutat conquerida. Va viure gairebé sempre a Nàpols i sense preocupar-se per res de la cort de Barcelona. Mira que grassos i tips que van. Clar, són els que manen. Només els rics poden ser del Consell de Cent i de la Generalitat. I nosaltres, els menestrals i els petits comerciants, que som la majoria, no en podem ser. Volen manar i són tan poca cosa. Són com una busca, és a dir, com una estella. Això vosaltres, grossos i talossos, com una viga, com una viga! Traïdors, sou uns traïdors! Traïdors! Vosaltres sou els traïdors! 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 Fora privilegis! Fora privilegis! Fora! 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 La situació era molt delicada. Les lluites entre la Viga o el Partit dels Poderosos i la Busca o el poble eren cada vegada més fortes. Majestat, us haig de donar les gràcies per permetre que alguns artesans del Partit de la Busca formin part del Consell de Cent, però em sembla que encara els hauríeu de donar més poder, majestat. Galceran de Requesens, ja que has vingut expressament aquí, a Nàpols, per demanar-m'ho, t'ho concedeixo. Que el Partit de la Busca governi el Consell de Cent de Barcelona. Ai, no m'amoïnis més, home. Oh, és que les teves orelles no senten aquesta música tan bonica. Déu és amb els pobres! Déu és amb els pobres! Visca la Busca! Visca! Visca! Vosaltres, púrria, que us penseu que maneu! Això no quedarà així! Què us heu pensat? Nosaltres som els que manem! També al camp les coses anaven malament. Els senyors feudals eren els amos de tot. Oprimien cada vegada més els seus vassalls, els pagesos de remença, amb els anomenats mals usos. Hola! El teu marit ha mort sense fer testament. La meitat de la seva herència és per mi. Però això és una injustícia, senyor. Me n'hauré d'anar lluny d'aquí. Això és el que et penses, marrec. Però sense el meu permís no pots fotre el camp. Ja veieu com estaven les coses en aquella època. Els senyors feudals tot ho dominaven. M'hauràs de pagar els desperfectes de l'incendi.
Però escolteu, senyor, si ha estat un llamp. És igual, i la teva filla vindrà de serventa al meu castell. Com veieu, tot anava cada vegada pitjor. Pagesos de Mieres i de la Garrotxa, s'han d'acabar els abusos dels senyors feudals. Abans això no passava. Hem d'anar a demanar suport al rei. Agrupem-nos i lluitem! Bern tallat! Tu has de ser el cap del nostre bàndol! Visca la terra! Que mori la terra dels pagesos! Ara que estem units, anem a cremar les collites dels senyors! Visca la terra! Visca la terra! Els atacs dels remenses, organitzats en guerrilles, ho van destrossar tot i van arribar des de la Garrotxa fins a la vora de Barcelona. L'any 1458 mor Alfons el Magnànim. El va succeir el seu germà Joan II, a qui el veiem assegut al tron de Martí l'Humà. Joan va afavorir els pagesos de remença. Com a rei, concedeixo que els pagesos de remença es puguin agrupar i al mateix temps dono l'ordre d'abolir els mals usos dels nobles. La revolta dels pagesos va ser la primera que es va organitzar a Europa i la que va tenir més èxit. El rei Joan II cada cop dona més llibertats als pagesos i als de la busca. I no respecta els drets dels nobles ni les constitucions del país. Quan teníem els nostres reis no passava això. Ha de ser la Generalitat la que tregui el rei fora de Catalunya. Sí, que se'n vagi! Fora! Volem que Catalunya governi el seu fill, el príncep de Viana. El príncep Carles de Viana va fer una entrada triomfal a Barcelona i va ser rebut tant pels poderosos com pel poble. El príncep de Viana va ser un bon trobador i molt amic d'Ausiàs Marc. També va escriure el llibre Crònica de los Reyes de Navarra. Però el príncep va morir molt aviat. Tan bo que era. Hauria fet molt per nosaltres. I és veritat que ha mort enverinat. Tots diuen que per la seva madrastra. Això és el que es diu. La Generalitat ha tret de Catalunya el rei Joan II, que se'n va a demanar ajut al rei de França Lluís XI. No corris! Escolta, no corris! El rei Joan II amb tropes franceses ha ocupat Balaguer i es prepara a presentar a Barcelona. Aixeca't, home, aquest sí que va estovat de valent. La Generalitat de Catalunya declara Joan II enemic públic. I, per tant, la Generalitat el destrona. Ara tots anirem a demanar ajuda al poderós rei de Castella, Enric IV. Ell serà el nostre rei. Així, tot el país es va encendre en una guerra civil entre el rei Joan II i la Generalitat. Aquesta guerra va durar 10 anys, de 1462 a 1472, i va acabar sense vencedors ni vençuts. Es pot ben dir que la dansa de la mort va presidir en aquesta època els destins de Catalunya. Si voleu saber la veritat, em saben molt de greu tantes desgràcies. Adéu-siau, adéu-siau, adéu-siau. Un nou món. Vaja, això s'avisa. M'he espantat. Dormia tranquil·lament quan, de cop i volta, m'he adonat que volava. Segur que la pólvora n'ha tingut la culpa. La pólvora, quin invent! Com es nota que hem entrat a l'edat moderna. El temps de les descobertes geogràfiques i dels grans invents. Ah, el paper! Quin altre invent! Això ja no és el papir utilitzat pels antics egipcis, ni el pergamí fet de pell d'ovella. Això és paper. Sabeu d'on ve el paper? Doncs de la Xina. Diu la tradició que un tal Sai Lun va oferir a l'emperador el primer full de la història en una safata de plata. Fet amb els fils dels capolls de seda i gelatina d'algues. Molt curiós. Molt. Tu, xinès, què hi fas aquí? Sí, què hi fas? Per què deu servir, això?
Durant molt de temps, el paper no el coneixia ningú més, però un dia, al Turkestan, els àrabs van fer presoners uns paperaires xinesos. Les lletres són esculpides una a una sobre fusta i es reuneixen per compondre paraules, rengles i pàgines. Mireu-vos-ho bé. Molt curiós, molt. Curiós. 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 Curiós, diuen. El que tots han de dir és extraordinari, perquè els xinesos amb el paper i Gutenberg amb la impremta van revolucionar el món, que es va omplir de llibres impresos. Aquest és el primer llibre imprès en català. Obres i trobes al lleó de la Verge Maria, imprès per Bernat Fenollar el 1474. I aquest, escrit el 1513 per un italià, Nicolau Maquiavel. El príncep. És probable que Maquiavel s'inspirés per escriure aquesta gran obra en Ferran II, rei d'Aragó i de Catalunya. Però abans d'anar més endavant, cal presentar-lo. Ferran II d'Aragó, fill de Joan II i de Juana Enríquez. Es va casar amb Isabel I de Castella. Van ser els reis catòlics. En les seves persones es van enllaçar els antics regnes d'Espanya: Navarra i Granada. Parlem de Maquiavel, que va escriure allò tan espès de «Per arribar a ser un príncep no cal valentia ni fortuna, sinó més aviat astúcia». Escolti, senyor Maquiavel, què vol dir amb això de l'astúcia? Si un príncep vol governar bé, ho ha de fer amb el favor del poble o amb el dels nobles. Escolta, Draghi, quin dels dos creus que és el pitjor enemic del príncep? Els nobles, Draghi, els nobles. Has de tenir present que el poble sempre és de bon contentar, perquè està oprimit i perquè és més honrat. En canvi, els nobles no volen creure, no. Són molt més difícils de manar. Així és com va actuar Ferran II, i d'aquesta manera va solucionar l'antic problema dels remenses. Nos, Ferran, per la gràcia de Déu, rei de Castella i d'Aragó, sentenciem que els dits mals usos no siguin observats i que els pagesos de Remença i els seus descendents puguin assolir la llibertat. No hem de permetre que pels interessos d'uns quants nobles, per més nobles que siguin, aquest principat se'n vagi cap a la seva total destrucció. Nos, Ferran, rei de Castella i d'Aragó, així ho disposem al monestir de Guadalupe el 21 d'abril de 1486. També amb astúcia maquiavèlica, Ferran II va suprimir el poder hegemònic dels nobles i grans burgesos, que se succeïen i es perpetuaven en el govern. Se'n va sortir amb una nova fórmula d'elecció de càrrecs públics, la sort. Avui inaugurem el sistema inventat pel nostre rei. Els noms de les persones idònies per ocupar el càrrec estan escrits en papers dins d'unes boletes de cera en aquesta bossa. Treu una bola, nen. Aquest sistema, dit d'insaculació, fa que l'elecció no es faci amb cap mena de pressió i que no hi hagi conxorxes entre els més poderosos. En el regnat de Ferran II hi ha també aspectes negatius, com la instauració a Catalunya de la Inquisició, institució que va ser un instrument de castellanització. En nom de la Inquisició es van cometre molts abusos. Fins i tot hi havia senyor que al·legava que conservava un fur del rei Jaume I, per heretar els béns dels vassalls condemnats a mort pel delicte d'heretgia. Una de les finalitats de la Inquisició era l'expulsió dels jueus i la conversió forçosa dels musulmans. Primer el servei de Déu, després el servei de la terra. Què dieu, això, senyor Maquiavel? En les accions dels prínceps, si s'aconsegueix el fi, els mitjans sempre són vàlids. I no em distreguis més, que tinc molta feina. Que antipàtic! Les tres caravel·les de Colom naveguen en alta mar i dalt del pal més alt, Rodrigo de Triana. Terra, terra! Avisem-lo al mirall. Ai! Tornem-hi! Un altre cop la pólvora! 2 vegades en poca estona! La gesta més gran del regnat d'Isabel i de Ferran va ser la fabulosa descoberta del Nou Món.
En aquell temps, Europa cercava per mar la ruta de les espècies. La canyella, el clau d'espècia, la nou moscada... Però el viatge no s'acabava mai. Les naus havien de vorejar Àfrica i l'Índia. Era massa llarg i el projecte que Colom oferia d'arribar a les Índies per Occident va ser acceptat pels reis catòlics. Colom, quan va tornar del seu primer viatge, va ser rebut pels reis a la ciutat comtal. Almirall. Majestat. I hem anat només amb 3 caravel·les. Ha estat molt dur, oi? Per Barcelona diuen que fins i tot hi ha hagut rebel·lions. És veritat, això? Alguns van tenir por. Ja vist que a mi no volien continuar perquè anaven passant els dies i només veiem aigua i l'almirall es va haver de posar ferm. La veritat és que vam passar molta por. Perdoni, senyor mariner. A veure si em pot aclarir un dubte que fa dies que tinc. En Colom, d'on és? De Mallorca. Què dius ara? És de Gènova. Tira, home, tira. Si li diem Cristòfor Colom, si fos genovès li diríem Colombo. Tots dos esteu equivocats. En Colom és un jueu convers. És gallec. Ja us dic que és de Mallorca. No, i no és un jueu Va, convers. em sembla que no es posaran mai d'acord. És gallec. 6 mesos després, Colom va fer un segon viatge. Aquesta vegada hi van anar 17 vaixells. Alguns catalans s'hi van embarcar. Des d'aleshores es va establir una ferotge competència entre Portugal i Castella per decidir qui tenia el dret de dominar les terres descobertes. Les immenses riqueses del Nou Món eren el motiu principal de les seves desavinences. El papa Alexandre VI, que per cert era valencià, hi va trobar una solució. Es va crear un meridià divisori que pràcticament va dividir el món en 2 immensos trossos. Els exèrcits cada dia s'armaven millor. Les bales de canó primer van ser de pedra i després de metall, però sempre van ser decisives a les batalles. Uns dels primers que les van utilitzar van ser els turcs, per ensorrar les muralles de Constantinoble. D'aquesta manera es van fer els amos de la ciutat i van dominar la Mediterrània. La pólvora, un altre invent dels xinesos. Ai, maleïda pólvora! Sembla que em persegueixi. No hi ha dret, ja és la tercera vegada. Aquella gent també la feia servir per fer focs d'artifici. Un bon bany, una bona eixugada i ja ets un altre dragui. Les ballestes i les sagetes, les catapultes, les bales de pedra, totes les armes que havien fet servir fins llavors van quedar enrere. El segle XV és el de l'establiment definitiu de l'arma de foc i de l'artilleria com a peces essencials a les tècniques militars. Ferran II d'ara endavant les farà servir en les futures batalles. El regnat dels reis catòlics, d'Isabel i de Ferran, va representar el veritable començament per a Espanya de l'edat moderna. Es va descobrir un nou continent, Amèrica. Perquè conegueu millor la importància del regnat dels reis catòlics, us presento el seu escut, la llegenda Tanto Monta. Es va acordar a Segòvia i es va establir un govern mancomunat d'ambdós esposos. Tanto Monta, tant se val, mana tant Isabel com Ferran. La magrana representa el regne de Granada, l'últim territori sarraí que van conquerir. Hi ha les 4 barres de la corona d'Aragó, és a dir, Catalunya, Aragó, València i Mallorca. I aquí, al costat, aquestes barres amb àguiles és l'escut del regne català de Sicília. Aquests són els regnes de Castella i de Lleó. I encara no figuren a l'escut les Illes Canàries, el regne de Nàpols, els territoris d'Amèrica i de Navarra, que havia estat un dels regnes cristians peninsulars més poderosos. Es va incorporar a Castella l'any 1515 i va conservar-ne els seus furs i privilegis. Uns anys més tard, durant la Guerra Carlista, en va perdre un gran nombre. El que sí que hi ha és la corona monàrquica i l'àguila imperial romana, que simbolitza la idea de formar un gran imperi.
Un imperi confederat sota una corona unitària. L'imperi espanyol va ser immens durant els regnats de Carles I i de Felip II. Ja acabem per avui. Ferran II va morir l'any 1516 i el nostre país va conservar les seves lleis, les seves institucions, la seva llengua i les seves llibertats durant 200 anys. Per a Castella va ser un segle d'or. A Catalunya les coses no van anar tan bé i esperava una llarga decadència política, econòmica i social. Cara i creu de l'imperi dels Àustries. L'any 1519, Carles I, rei d'Aragó, de Catalunya i de Castella i Lleó, va ser investit comte de Barcelona. Aquest és Carles I, net dels reis catòlics i de l'emperador Maximilià d'Àustria. Carles I havia heretat dels seus avis un gran imperi que s'estenia per tot el món conegut. Ja diuen, val més tenir bons avis que bons padrins. Carles I es va presentar a Barcelona davant de les Corts, que era la representació dels catalans. Jo, Carles I, rei de Castella i Lleó, d'Aragó i de Catalunya, juro i em comprometo a acatar les constitucions de Catalunya i altres drets i a fer-los complir. Carles I, davant dels poders militars, eclesiàstics i burgesos, quedes investit comte de Barcelona. Visca per sempre el nostre comte! Com hereu del meu avi Maximilià d'Àustria, sóc candidat, entre altres reis, a ser l'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic. Un dels aspirants amb més possibilitats és el rei de França, que es vol quedar també amb Sicília, Nàpols, Milà i la Borgonya. Per ser elegit necessito diners. Les Corts catalanes han decidit donar-te 250.000 ducats. Et corono emperador del Sacre Imperi Romà i t'enlairo per damunt de tots els reis del món cristià. Gràcies a les donacions de les Corts catalanes i d'altres, Carles I va ser consagrat emperador a la ciutat alemanya d'Aquisgrà. I amb tantes i tantes corones damunt del front, Carles I devia tenir tot sovint mal de cap, encara que només fos pel pes que hi duia. És clar que el turc Solimà és el que li donava més mal de caps. Des de la caiguda de Constantinoble a les seves mans, l'any 1453, l'imperi otomà es va estendre per Europa i pel nord d'Àfrica. Els pirates turcs feien incursions a les costes cristianes de la Mediterrània per saquejar-les i endur-se'n captius. Catalunya també va haver de suportar els seus atacs. Catxidiable era el més perillós de tots els pirates turcs. Moros! Moros a la costa! Foc a la torre! Hi ha moros a la costa! Correu de pressa! Vinga, la muntanya de pressa! Aquests sí que no estan per romanços. És que no et deixen ni prendre el sol. El pirata Catxidiable era un home sense cap escrúpol. Per ell, un unça d'or tenia el mateix valor que una vida humana. La Mediterrània s'havia convertit, doncs, en un mar ple de perills per on no podien passar rutes de comerç. Com que les rutes marítimes eren tan insegures, els catalans van haver de buscar altres camins per comerciar. I tots aquests draps que nosaltres amb tant de sacrifici portem de Barcelona a Valladolid, on van a parar? Doncs perquè ho sàpigues, els castellans gairebé tots els venen a Amèrica. I per què no els podem vendre els catalans directament a Amèrica? Amèrica és una possessió de Castella i, per tant, els catalans ho tenim totalment prohibit de comerciar amb aquelles terres. Quina llàstima, tan gran i tan rica que deu ser Amèrica. Jo me'n vull anar cap allà. Si sabessis, traginer, allà hi ha la terra de xauxa, plena d'or i pedreria.
El jove traginer ja s'hi troba a la terra de Xauxa. Es creu que és la terra de la felicitat i de la riquesa. És tan poderosa la imaginació. Els marcs de les portes i finestres són fetes del més pur metall. Fins i tot es pensa que les flors són pedres precioses. Aquest jove es deu pensar que a Amèrica lliguen els gossos amb llonganisses. Però la riquesa venia d'Amèrica. Els catalans no s'hi conformaven a no poder anar al Nou Món. Escolteu-me, sisplau. Vosaltres, els catalans, insistiu tant en la necessitat de comerciar amb Amèrica que he decidit concedir-vos aquesta gràcia. Però haureu de salpar del port de Sevilla. Oblideu-vos del port de Barcelona. I, per favor, no en parlem més d'Amèrica, que prou problemes tinc a Europa. A Europa tot començava a canviar i s'hi estaven estenent moltes idees renovadores. L'any 1517, el monjo alemany Martí Luter havia iniciat el moviment religiós anomenat protestantisme. Protesto i em rebel·lo contra el papa Lleó X. El pagament de les butlles d'indulgència per no anar al purgatori és un negoci de l'església corrompuda de Roma. El cel no es compra amb diners. L'home es justifica amb la virtut de la fe. No té cap necessitat de practicar altres coses. L'església és materialista. L'església ha de ser reformada. Davant d'això, l'església catòlica es va reunir a Trento l'any 1545. Declarem heretge i fora de l'església Martí Luter i tot aquell que segueixi les seves doctrines. D'acord? Luter, els prínceps i nobles alemanys estem amb tu i tots contra el papa de Roma. Visca Luter! En nom de Déu, faré tot el que jo podré per destruir aquest gran heretge, Martí Luter, que critica tant l'església de Roma. Ah! La intransigència dels uns i dels altres va provocar guerres entre catòlics i protestants. Ai, que si vado aquests barbuts m'enforquen! Ai, ai! Els arcabussers dels terços de Flandes van ser molt importants a les guerres de religió i el resultat va ser la divisió de l'Església per sempre més. Però no tothom pensava que la religió s'havia de defensar amb les armes. Un dels que pensaven així era aquest cavaller basc, Ignasi de Loyola. Ell va ser un dels més fidels servidors del virrei de Navarra. Va caure greument ferit mentre defensava Pamplona dels atacs dels francesos. Durant els llargs mesos que va durar la seva convalescència, va decidir canviar l'espasa per l'hàbit i va organitzar una milícia apostòlica per la restauració de la fe en Crist. Verge de Montserrat, als teus peus i amb tota la devoció deixo la meva espasa. Escolteu-me. L'Església Catòlica s'ha de reformar, però sempre obeint el Sant Pare de Roma. Per pensar en tot això, em retiraré a meditar en una cova a Manresa. Ignasi de Loyola havia deixat la Verge d'Aránzazu a la seva pròpia terra. Va viure 10 mesos a la cova de Manresa, en una gran austeritat, i va escriure la primera versió dels exercicis espirituals. Per defensar l'Església Catòlica fundaré una companyia no militar, sinó espiritual, la Companyia de Jesús. L'any 1556, a Carles I el va succeir el seu fill Felip II. El nou rei no va afavorir gens els catalans amb les relacions comercials que volien tenir amb Amèrica. Igual que el meu pare, penso que amb Amèrica només hi pot comerciar Castella, i no pas cap altra nació que no sigui Castella, ni Flandes ni Catalunya. Més clar l'aigua i a qui li piqui que es grati. En canvi, pel que feia a la Mediterrània, Felip II va tenir més en compte les aspiracions catalanes. Per l'oest no tenia pas cap enemic. Per l'est, o sigui per la Mediterrània, necessitava l'ajuda dels catalans. Per això es va unir amb el papa Piu V davant del perill dels turcs. Sant Pare, a la Mediterrània només hi ha dues potències, Castella i Turquia. Castella és catòlica, sempre us ha estat fidel. A l'altra banda del nostre mar hi ha els heretges, els turcs. La cristiandat està en perill. Hem de crear la Lliga Santa. Per això us demano el vostre ajut i també el del duc de Venècia. Rei Felip de Castella, compteu amb el meu ajut. I també amb tota la flota veneciana. Lluís de Requesens, tu has governat molt bé Flandes enmig d'aquestes terribles guerres de religió. Tens experiència en vaixells i navegants. Ara et demano de fer la guerra per evitar el perill que representen els turcs. Et nomeno capità general de la flota contra els heretges. El meu germà Joan d'Àustria tindrà el comandament d'honor. A més, ets català i els catalans hi han donat molts diners.
L'esquadra cristiana es va fer a la mar l'any 1571. Portava 50.000 homes. Molts dels vaixells de la flota eren catalans. Al golf de Corint, a la vora del port de Lepant, es va enfrontar amb l'esquadra turca. El combat va ser molt dur. Per primera vegada, l'artilleria feia un paper important en una batalla naval. El Sant Crist, que segons la llegenda va esquivar una bala, es venera a la catedral de Barcelona. La victòria de l'armada cristiana va ser total. La batalla de Lepant va frenar el domini dels turcs sobre la Mediterrània. Sota el regnat de Felip II, l'imperi espanyol va arribar a la seva màxima extensió, des d'Amèrica fins a les Filipines. Catalunya estava empobrida. No la deixaven comerciar amb Amèrica, que era d'on venia l'or que es necessitava. Catalunya no hi participava dels grans beneficis que donava aquest gran imperi, però conservava, malgrat tot, el seu orgull com a poble. Un dels ajudants del rei Felip II exigeix allotjament al monestir de Poblet. Obriu el missatger del rei d'Espanya! Aquí no en coneixem pas cap de rei d'Espanya. Doncs és el vostre rei! El nostre senyor no ho és pas, el rei d'Espanya. Obriu o destruiré les portes! Calmeu-vos, senyor. El monestir de Poblet no té mai les portes tancades per ningú. Us hauríem obert de seguida si haguéssiu dit que veníeu en nom del comte de Barcelona. Felip II no és senyor de Catalunya com a rei d'Espanya, sinó com a comte de Barcelona. Aquells catalans sí que eren del morro fort. Adeu, adeu-siau, fins un altre dia.